Si aquest vídeo arriba a 15.000 likes, em compro una localitat VIP. I si arriba a 30.000 likes, que no arribarem, compraré 2 localitats VIP, sortejaré l'altre seient VIP, un de vosaltres podeu participar, acompanyar-me a mi i a viure l'experiència VIP des de dins de l'estadi. Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Nens, tinc un material, m'he fet un escenari de youtuber i tot per poder penjar contingut d'aquest material, perquè la veritat és que val moltíssim la pena. M'he comprat uns focus baratos a Amazon, mireu, ojo, resultón que queda això, hòsties. He après com funciona bé a l'OBS, per fi, m'he fotut unes pantalles per anar canviant les coses, i tot per fer aquest material, perquè la veritat és que és un material de com serà l'anella VIP, de veure els renders interiors, la veritat és que està preciós, espero que us encanti. A mi m'ha encantat donar aquesta volta, de fet estic gravant aquest vídeo després de ja haver-lo mirat bastant, perquè la veritat és que és espectacular. Va de sobre les localitats VIP, d'acord? Va sobre les localitats VIP, anirem veient com viurà un VIP al partit dins de l'estadi, i la veritat és que anem a proposar borrades, perquè he preguntat els preus, més o menys he parlat i m'han comentat que van al voltant d'això, d'uns 5.000 euros, 7.500... Bueno, por ahí, a l'any. Aquestes localitats, ¿vale? Més o menys és el que podria jo, això... Potser no arribo a treure-ho en un any, però m'és igual. M'és igual perquè, da igual, m'he enxitxat, porto molt temps seguint les obres, porto molt temps seguint a l'estadi, i jo quan tornem a l'estadi, la veritat és que m'encantaria estar allà. Com ja cada cop confio menys que el Barça em digui res, ni em convidi, ni res. Anem a proposar borrades, i si aquest vídeo... Perquè vaig tenir un vídeo ja amb bastantes visualitzacions. Si aquest vídeo arriba, no sé, anem a jugar-nos-la, a 15.000 likes, si arriba a 15.000 likes, em compro una localitat per fer tot el seguiment des de dins, em compro una localitat VIP per poder fer directes, o si no són directes, fer reportatges cada partit des de l'interior de l'estadi. I si arriba a 30.000 likes, compraré 2 localitats VIP, en una setmana, en una setmana. Si arribem a 30.000 likes, que no arribarem, i si no em tomba el vídeo al Barça, però si arribem a 30.000 likes en una setmana pel vídeo, compro 2 localitats VIP per l'any que ve, de gener, mig any serà. En principi mig any m'han dit que estaran a partir de gener que ve, queda un anyet. De gener a final de temporada compro 2 localitats VIP, desembolso els machacantes i sortejaré l'altre seient VIP perquè algú de vosaltres, d'acord, cada dia previ al partit farem un sorteig al xat d'un vídeo de YouTube, i perquè cadascú d'un de vosaltres podeu participar, acompanyar-me a mi al següent partit a la localitat VIP i a viure l'experiència VIP des de dins de l'estadi. Així que espero que us agradi moltíssim el contingut, que rebenteu el botó del like i poqueta coseta més. Benvinguts, seieu, gaudiu, deixeu als comentaris tot el que penseu, tot el que creieu, si us està agradant el vídeo, si m'he deixat alguna coseta, que sempre passa, i vinga, va, som-hi, cap al material. I aquí estan, és espectacular, Això és tal qual, és dels renders més avançats, és tal qual serà, d'acord? Hi ha algunes coses que ara comentarem, però mireu quina passada, com es veu els detalls de l'interior de les 2 anelles VIP, tant l'anella VIP dels rics regulars, com l'anella VIP de la part superior, la segona anella VIP, que sobretot seran sales agafades per empreses i, bueno, destinades a business, encara que, òbviament, totes les d'aquí baix, també moltes estan destinades a business. Sí que és veritat que ja veieu la diferència en els gols, després ho podrem veure més perquè aquestes 2 anelles en principi no s'uneixen, o sigui, la tira de la primera anella VIP de tribuna i la tira de l'anella VIP de la zona del lateral no s'uneixen perquè tota aquesta part d'aquí, depenent del partit, segurament seran zones VIP intercanviables, d'acord? O sigui, en alguns partits funcionaran com zones VIP i en altres partits no funcionaran tant com zones VIP. Aquí podem veure també, de més a prop, com són les baranes, d'acord? Com tenim les baranes col·locades per totes les grades, aquestes baranes que no són d'una tirada, sinó que van per separat. D'aquí de prop no tenim els graons pintats, però unes altres de les novetats, veieu com
A tota la part de les grades de la segona graderia i de la primera, tots els graons estan pintats de blau. Veieu? Els graons d'accés, de les primeres graderies, també a les portes d'accés, els punts d'accés, estan pintats de color blau, jugant també una mica amb aquest to vermell que tenen totes les localitats pràcticament per la zona inferior. També després comentant més coses de la grada, més coses dels accessos, sí que és veritat, a la part de la tercera graderia, que és la gran desconeguda, a moments d'ara no sé si podrem fer un pèl més de zoom, però si us hi fixeu, no sé si es veurà gaire bé, però hi ha una gran diferència entre el color que tenen les localitats, per exemple, per la zona inferior i la zona superior. Hem vist algunes preguntes de gent que deia si tindríem baranes un altre cop, i té tot l'aspecte que sí, que la tercera graderia tornarà a tenir baranes davant de totes les localitats. Per exemple, en aquesta zona d'aquí es veu, anem a tirar enrere, que ja fa goig de veure-ho així també, tornaríem a recuperar les baranes a la tercera graderia. Quin goig fa el Més que un club, un altre cop aquí davant. Diria que és aquest en principi és dels renders definitius, és dels renders que es passa per poder comprar les localitats VIP, i és una barbaritat ja poder veure el Més que un club un altre cop col·locat aquí el símbol de Spotify, del nostre estadi Spotify Camp Nou, que ningú s'enfadi si no es diu Spotify. I després també passarem a veure per aquesta zona d'aquí, aquesta zona on tenim l'escut del Barça, aquest escut que no veurem col·locat fins probablement quan estrenem la tercera graderia. En principi ara col·locarem seients també de color vermell i grana perquè no quedi lleig, per no veure un escut partit per la meitat. Doncs tindrem tots els seients col·locats, d'acord? Òbviament ara mateix estaran blau i grana, però en el seu moment es col·locaran al color de l'escut del Barça, i després ho mirarem. És molt curiós perquè en aquesta zona d'aquí hi van butaques, d'acord? No sé si el zoom crec que no deixa veure gaire bé tampoc, però ja veieu que les localitats són totalment diferents. Algo que jo poso bastant en dubte d'aquest render, que és l'únic que no li dono tanta validesa, és aquests miralls. O sigui, els vidres... Miralls no, perdoneu, vidres. Aquests vidres d'aquí, no em fio gaire. Tant de bo sigui així. O sigui, tant de bo sigui així, perquè si no, realment la visibilitat, per exemple, de la persona que pot estar a la primera línia de les grades VIP és una mica més complicada, perquè tens una barra davant i igual és més incòmode, però els vidres, ostres, si són bons vidres ben gruixuts, ho poden ser, però tinc tota la sensació de que probablement els canviïn per baranes igual que en aquests, per exemple, són més petitons, és més probable que puguin ser perquè és més difícil de trencar-los, però aquí, on tenim els seients, les butaques, són vidres més llargs davant de cada butaca. No ho sé. Bueno, això ja serà problema de la gent que utilitzi butaques, que en absolut serà el meu problema. Llavors, mireu també tota la part de l'anella VIP. Espera, tornarem a tirar el zoom enrere. Mireu tota la zona, d'acord, de l'anella VIP, com es va veient la part interior il·luminada, i la part de dalt, just, veieu, no? Està separat per aquests biombos. Aquí està separat per aquestes cortines i aquí està separat ja per biombos més serios. Són les sales que comentàvem que seran les supersales VIP. Aquí es veu, per exemple, com hi ha una tele, una pantalla dintre de cada sala per, si no tens prou en veure el partit aquí fora o per poder veure les millors repeticions, doncs pots anar mirant la pantalla i pots anar veient totes les coses que et vulguin posar per la pantalla. Però que estan al camp, mira per la finestra i gaudeix del partit. Com us comentava, és una passada tota aquesta zona d'aquí. Ara repassarem també la zona superior. Mireu les pantalles, tant que volíem marcadors 360. Jo sóc més partidari d'aquesta decisió. O sigui, un marcador 360 no t'aporta gaire. Sí que és veritat que potser semblen un pèl petites les pantalles, però crec que un cop estiguem en persona potser es veuen més grans. Sí que és veritat que al
final portes el tamany d'aquesta pantalla d'aquí, que més o menys està a la mateixa distància que està aquesta part de la grada, i pràcticament fa un bon rectangle de tamany, o sigui, és una barbaritat, no sé quants metres feien les pantalles ara. Podeu deixar els comentaris, algun cop algun seguidor m'ho ha comentat, però ara no recordo bé quina era la llargada de les pantalles. Doncs mireu, bueno, per aquí es poden veure més clarament, diria, el tema de les baranes, perdoneu, aquí, per aquesta zona d'aquí, d'acord, es pot veure més fàcilment el tema de les baranes de la tercera graderia. I, bueno, anem a acabar de repassar la tercera graderia. Tots aquests foradots d'aquí no sé ben bé per què serveixen, no sé si seran per la transmissió o per premsa. Per premsa em consta que no, perquè la premsa crec que la col·locaran en aquestes cabines de la part superior, d'acord? Veieu que són cabines que probablement, bueno, estiguin vidres, estiguin separades, doncs probablement la premsa l'aniran destinant en aquestes cabines. Probablement aquests dos foradots d'aquí sigui per muntar càmeres de retransmissió del partit, per anar retransmetent i poder, bueno, tenir un bon equip tècnic allà col·locat. I per la tercera graderia, poqueta cosa més a comentar. Aquí també es veu aquest forat per col·locar les càmeres de retransmissió, però poqueta coseta més, a part del que us acabem de comentar. Qualsevol cosa me la podeu deixar a comentaris, ¿vale? I així també li donem una repassada i aprenem tots junts. Anem directament cap avall. Anem directament al camp. Anem a fer un petit zoom cap aquí. Molt bé. I anem cap a la zona de la banqueta. La banqueta em consta per les imatges que vam pujar fa poc que serà la mateixa, d'acord? La restauraran, aquí tenim la sortida dels jugadors i mireu tota la part, d'acord, de grades VIP que li han fet al voltant. Aquí ho tenim ben delimitat, que és el que ara, a poc també anem veient amb les càmeres d'interior que ens facilita el club per anar seguint les obres a l'interior. Doncs aquí tenim la quantitat de localitats i on estarà col·locada a les banquetes dels jugadors. Tema de grada d'animació. Tema de grada d'animació, podeu veure que a la part del gol nord, que és aquesta d'aquí, d'acord? És bastant diferent a la del gol sud. O sigui, la del gol sud no sé si està preparada però per tenir la grada d'animació allà, mireu, d'acord, com clarament és diferent. Clarament és diferent. Amb el club, amb aquesta nova convocatòria o xerrada o reestructuració o com li vulguin dir del que volen fer de la grada d'animació, no sé si el que pretenen és doncs, col·locar-la en aquesta part delimitada del gol sud i destinar-la a aquestes funcions. Sí que és veritat que és bastant significatiu, si no entenc o no se m'acudeix per què pot ser aquesta diferència d'aquí. És molt graciós també que allà comencen a veure algun seient blau i el que s'hagi de seure, imagina't en un mar de color vermell et queda pup i t'asseus aquí, el seient blau. Bueno, curiós. Després aquesta boca d'aquí també ho vam veure l'altre dia amb les imatges interiors, veiem que l'estan acabant, que de moment la tenen una mica creuada cap a aquesta banda, falta col·locar una de les bigues travesseres en aquest sentit i anar col·locant doncs, tot el material que queda per sobre realment per fer la baixadeta a les localitats i probablement també a aquesta graderia VIP que sembla que s'accedeixi fins i tot per un lloc diferent. Suposo que això estarà connectat, no?, amb els seients. Però ja ho veurem. Per aquest aquí no es veu, però aquí hi ha un desnivell, perdoneu, aquí hi ha un desnivell preocupant, que sembla que aquest lateral es vegi de color blau perquè l'han pintat de blau, els seients comencin a dalt, aquí hi hagi com una valla, d'acord? No es pot veure gaire bé en el vídeo, però jo aquí sí que ho puc veure, i les escales queden una mica més a baix. No sé si seran dos accessos directament a la grada d'animació separats d'on estaran les localitats regulars, per dir-ho d'alguna manera. Però ja ho anirem detallant a mesura que estigui més enllestit tot el que és l'estadi. I ara anem a fer zoom enrere i anem a fixar-nos-hi bé en la segona graderia, que la veritat no té gaire xitxa. Sí que és veritat que la primera fila tant la primera fila de la segona graderia per la part dels gols com les dues per la part
del lateral i de tribuna, també seran localitats VIP. Jo creia que les localitats VIP s'accedeix directament pujant fins aquí dalt i després accedint, perquè òbviament aquests d'aquí tenen accés a la part de la primera anella VIP, però sí que és veritat que no es veu que s'ajunti, així que ja preguntarem i ja ens explicaran millor com funciona, doncs això, si tens la localitat VIP o per poder accedir-hi, doncs que ens diguin com s'ho faran, la veritat. Seria interessant de saber-ho i el camp, bueno, doncs preciós, com sempre, i és espectacular. El recolliment, el fet d'estar molt més recollit, semblar molt més una olla, ostres, a mi realment em motiva molt més que abans l'estadi. També, mireu, la cúpula, sí que és veritat que no es distingeix molt els colors. Jo no em fiaria gaire de les coses que encara queda molt per fer dels renders, perquè els renders al final van canviant molt, l'obra està viva, tot va evolucionant i totes les premisses poden anar modificant-se, però la veritat que el render està molt i molt ben fet, veiem com es va lligant a totes les parts superiors. La veritat és que és una passada poder veure tot l'estadi des d'aquí. Ja digueu-me què opineu, si teniu algun comentari a fer, què us està semblant el vídeo. Jo crec que és una barbaritat tota aquesta informació, tot aquest render espectacular amb el més que un club, i és un render que ja s'està donant com que és el que es veurà des de la localitat VIP que compres. Llavors, és un render que realment és molt semblant a la realitat. Fins i tot diria que encara tampoc hem comentat tota la part de la grada de tribuna. D'acord? Aquí la tribuna ha canviat bastant. Sobretot, aquí no ho podem veure gaire bé, però veiem com es separen les localitats VIP, d'acord? I s'entra per aquí al mig, que crec que s'arriba com per aquí als cantons a una paret, llavors gires cap a l'esquerra. No sé si ho han fet perquè no hi hagi visió cap a dins, perquè abans, òbviament, hi havia la porta aquí, i des de tot arreu, clar, des de la part de davant podies veure a l'interior de la sala dels canapés, d'acord, on estan aquí, degustant canapés dels buenos, i ara sembla que no podràs, perquè les portes estaran, els accessos de la zona VIP estaran com aquí coberts per aquesta, just a darrere d'aquestes localitats, i just per on fa la baixadeta és per on s'accedirà, però poca cosa més. I a part d'això, jo crec que ja ho hem comentat tot. Si creieu que m'he deixat qualsevol coseta, podeu deixar-m'ho als comentaris, que ho podem revisar més endavant. I ara què? Jo ara... la segona sorpresa del vídeo... que ara anem a veure com és l'anella VIP per dins, no? Anem a veure com és l'anella VIP per dins, anem a veure com conviuran la gent que paguin els machacantes que val... No sé si ara mateix les localitats estaven a 6.000 euros. N'hi ha algunes localitats que estan a 6.000, altres a 7.500, altres a 5.000. Diria que les de 5.000 ja s'han acabat. Però queden més o menys d'aquests voltants, que seria per tot l'any, uns 7.500 euros, tots els partits, amb canapés. I barra lliure. No sé si és barra lliure de zumitos i de cervesa zero, com a la resta. Aquí igual, com estàs pagant més, igual et posen una clara amb alcohol. Però, com comentàvem, vinga, va, som-hi a veure què veiem des de la part de l'anella VIP. Què veiem? Se viene, vinga, som-hi cap a dins de l'anella. Mare de Déu, hem creuat la porta. Hem creuat la porta de vidre, ja estem a la zona dels rics, ja estem sentint l'olor de canapés, ja ho estem provant. I lo xulo és que és interactiu, és la punyetera hòstia. De moment no ens girem del tot, veiem com són les taules, quin detall, que xules les cadires aquestes que són més incòmodes de la hòstia, però sí que estan fetes per si estàs prenent alguna cosa aquí i no vols sortir a la zona que respiren tots els demés, no? Doncs pots seure una d'aquestes cadires d'aquí, menjar-te els canapés tranquil·lament mentre veus el partit des d'aquí dins, i el detall, no?, amb la pilota... Ui, m'he equivocat
Testo. Amb el detall aquí, amb la pilota, mireu que bé. M'equivocaré diverses vegades, perquè és el primer vídeo que faig així del rotllo soy youtuber de verdad, i encara no ho controlo gaire tot això. Però mira, aquí la teniu. Aquí la teniu, que maques les taules, eh? Quins detalls més preciosos. La veritat és que si realment és tal qual estan aquests renders, és preciós. Preciós, aquí es veu el camp i ara anirem donant la volta i mireu què ens trobem ja només sortint, només anant cap a prendre la cerveseta. Mireu això, tu, què tenim per aquí? Què tenim per aquí? Mireu, hòstia, espero que no siguin croissants i pomes. Home, tio, i una truita, tio. 7.500 euros pel seient i em poseu una truita, tio, i uns croissants. Però bueno, segur que està boníssim. Aquí teniu el catering ininterromput durant tot el partit, així que qualsevol cosa, si et senta malament perquè ens han fotut 1 o 2 gols, vens aquí, agafes una poma, te la menges i au, com a mínim algú de fibra que t'emportes. També veiem aquí els zumitos, tenim un zumito més fort que l'altre, bueno, òbviament això és representatiu, però mireu la disposició, fem una mica zoom out, mireu la disposició, d'acord, anem veient totes les columnes que tenim al voltant de tota l'anella VIP, i en totes doncs tenim, bueno, per parar-t'hi i col·locar-t'hi. Sí que és una mica lleig, no?, col·locar-te en aquesta zona d'aquí. Mireu que ens podem moure, eh? Fuà! És que és l'hiperespacio, tu. Podem posar-nos aquí és lleig, no? Et fots cara a la paret. Òbviament, si hi ha lloc per anar-te posant a totes aquestes taules d'aquí, molt millor. I de moment anem a veure les coses lletges, anem a veure fins on ens deixa arribar tirant cap a la part del Gol Nord, d'acord? Allà veiem unes portes, suposo que serà del servei, serveis de cuina, catering, Coca-Coles i variats diferents aquí tots acumulats. Mireu quina quantitat també, òbviament, al final hi ha moltes localitats VIP, però dona la sensació que hi ha prou seient VIP interior per tot el VIP exterior. I això és important pels VIPs. I arribem aquí, en la part... Ui, crec que no podem tirar més, no ens deixen moure més. Bueno, arribem just aquí, veieu aquestes portes que estan tancades. És just el que comentàvem, que tota l'àrea VIP d'aquí dins, igual lloguen un sector sencer per esdeveniments, potser en algun partit molt important que aconsegueixen vendre localitats VIP per separat de tota aquesta zona, van obrint portes, de cop van desbloquejant seccions perquè també tinguin accés a venir-se a fotre els canapés, d'acord, en aquesta zona que està muntat tot el servei de cuina i tots els diferents serveis, que òbviament t'inclou el servei VIP. Bueno, doncs anem tirant enrere, tornem cap enrere, anem per aquí per la vora, mireu quina passada, d'acord, de fet, és això, aquí assegut pràcticament veus mig camp, jo crec. Si ets alt, si ets baixet, millor que t'asseguis sobre la taula si ets baixet. Però bueno, al final és la zona VIP, probablement ho puguis fer. I aquí ja també veieu, si també t'avorreixes una miqueta, vens aquí a fer-te la cervesa, i diria que la beguda també és ininterrompuda, aquí hi ha uns quants vins bons de la terra, perquè puguis prendre el que vulguis, i també la part del mirador, aquest mirador, d'acord, aquesta part externa, diria que no ens podem acostar-hi més, podem anar cap allà, cap a l'esquerra, però no podem acostar-nos-hi més. Sí que és veritat que també, pels que es veu, connectes, d'acord, amb la segona anella VIP. Això està guai. Sí que és veritat que, clar, la segona anella VIP és molt business, és molt saletes xules i tal, però diria que queda entremig del segon mirador de la part baixa de la tercera graderia, d'acord? Quedaria entremig del segon mirador, que és la part baixa, això, de la tercera graderia, ja ho he dit, i aquí, el mirador de la primera. Llavors, haurien d'accedir per aquestes escales, probablement, diria que les seves sales ja els hi porten servei de càtering, o sigui, això els de la segona anella VIP, ja els hi porten servei de càtering, ja els hi porten tot el que necessitin, i de fet, moltes de les sales VIP que tenim per la zona de fora, aquestes, de fet, estem parlant just d'aquestes d'aquí dalt, Ara no les podem veure a la nostra, però serien la segona fila, d'acord? Aquestes d'aquí, sobretot les que queden més al centre, que ja són habitacions bastant xules, doncs aquestes d'aquí ja tenen els seus propis barmans inclosos dintre del servei, dintre dels, no sé, 300.000 euros l'any que paguen per la sala o alguna cosa per l'estil. De fet, en aquesta imatge podem veure, d'acord, per la part interior, veiem aquí
com està baixant el nostre col·lega a socialitzar i com tenim la part de bar, d'acord? Aquí, a dintre de l'estadi, canviem de diapositiva i veiem també com tenim aquí tots gaudint, ara és més de dia, veiem banderetes fora, un senyor que entra corrents perquè s'han adonat que van a marcar gol. Aquí tenim també una d'aquestes peces tan xules, mira, sala VIP, tribuna, molt bé. I aquí tenim exactament les parts que estem veient, el terra sí que és veritat que està més aconseguit, no té la mateixa textura, però, bueno, està prou ben aconseguit. Començarem a donar la volta. Aquest seria la part de prendre alguna cosa que tindríem justament en aquesta part del córner de gol nord, crec que és, amb la part del lateral. El bo de que l'estadi pràcticament sigui simètric és que si això és així, molt probablement la zona de l'altra banda sigui igual. D'acord? Llavors anem avançant. I ara veurem... Mira, ja les comencem a veure. Mireu això. Això és aquí. Són butaques d'aquestes de cine enormes. Ja hem vist algunes fotos, els que ja tenim. I veieu el vidre aquest? No em fio gaire. Més que res per el tema de que els renders tot queda sempre flipant. Si no, pregunteu-li al Madrid, d'acord? Els renders queda tot guapíssim per posar la foto darrere mentre fas presentacions i tal, però després la realitat canvia. I els vidres aquests és una de les coses que pot canviar, perquè, òbviament, mireu aquest canto d'aquí. Bueno, no es veu bé. Aquí hi ha un canto, hi ha una cantonada, que com et caigui un canapé a terra, tropessis i et donis contra aquest canto, estàs mort. Això no crec que un cop muntats vingui bombers o la Guàrdia Urbana i digui, sí, t'ho certifico, perquè aquí quan es tropessi un guiri borratxo amb un canapé, es doni aquí i es desnuqui. Perfecte, endavant, poden jugar. Crec que no. Llavors, per això crec que això ho canviaran per baranes o alguna diferent hauran de fer aquí. Tant de bo no, Tant de bo ho arrodoneixin, crec que queda fantàstic. També és veritat que com el vidre no estigui net, et dona el partit, ja pots venir-te a la butaca amb un limpiacristales i començar a tallar el vidre, però... I també la feinada que tindran tenir tots els vidres aquests nets, buah, sempre serà espectacular. Bueno, això ja ho anirem veient. Al final això, amb els diners que aniran pagant els PIB, segur que dona per netejar els vidres i molt més. Doncs bueno, anem tirant, anem avançant, veiem que els seients van canviant de color, veiem com aquí el tenim de color blanc, sí que és veritat que groc, bueno, vale, però blanc no em dona gaire bona... S'embrutarà. Jo crec que s'embrutarà, ja pot ser molt respectuosa, la persona que s'asseu aquí pot tractar molt bé les coses perquè realment és una aposta molt arriscada, d'acord? Fer els seients de color blanc. Esperem, jo crec que tot anirà bé, serà d'un material bo, resistent, no tindrem cap problema i tot quedarà impecable. Doncs continuem avançant, aquí suposo que hi ha algunes portes més del servei del càtering, suposo que també hi haurà lavabos per la zona interior, i per aquí, doncs com podem veure, hi ha multitud de portes i ja arribem, veieu la sala com ja és més gran, com va creixent, mireu la quantitat d'espai que tenim per aquesta part d'aquí, i a mesura que ens anem acostant tornem a veure els mateixos canapés, molt bé, copia-pega, i ara sí que ja arribem pràcticament a la zona central, veiem que tornem a tenir seients que tornen a ser seients dels VIP normals, ja no són butaques, les taules són les mateixes, és preciosa, és que realment les textures aquestes són massa maques, I la part del sostre també ens hi podem fixar, com la tenim separada per aquestes lameles, que després també les plaques ceràmiques que veurem a l'exterior, mireu, de fet, si ens hi acostem, aquí mireu la separació que tenen, d'acord? Hi ha gent que considera que és massa separació, jo crec que ja estarà bé, amb el fons que tindrà, tal com es veurà,
jo crec que quedarà molt i molt bé, d'acord? I mireu les sortides que tenim a la part exterior del mirador. Diria que aquí no podem accedir. No, llàstima, que no tenia el render per donar les voltes per dalt, però mireu quina preciositat. La veritat és que tot l'estil és super elegant, molt maco, la veritat és que és molt maco. Anem avançant també ja cap a la part central i pràcticament ara sí que ja estem al centre de l'estadi i continuarem anant cap a la part del gol sud, d'acord? Perquè podeu també anar veient la quantitat de taules que tenim, encara trobem més butaques, totes juntes, cada cop, bueno, més acantonades. Aquí sí que està separat, torna a estar separat per unes portes, però aquí està obert, i potser és per, bueno, tota aquesta zona d'aquí encara ha de ser zona VIP normal, perquè tenim els seients, probablement continuï sent tot això, bueno, com ho hem anat veient fins ara, amb els seients, no sé què opineu, a mi m'encanta, o sigui, crec que queda preciós tot. Mira, potser aquests foradets d'aquí són els lavabos, potser per aquí no podem accedir, no? I llàstima que no podem moure's cap aquí. Però aquí tindríem els lavabos, d'acord? Molt xulo. Ja que tenen fet aquest render, el podríem fotre en un videojoc d'un shooter o alguna així, no? Jo ara perquè ja no jugo a videojocs, però si jugues a videojocs aquí et pots muntar un Call of Duty... Un Call of Duty bastant xulo, eh? Sí. I a part, com a màrqueting seria espectacular. O sigui, tu vas a PlayStation o qualsevol d'aquests i els dius, tu, quin shooter teniu? Tinc fet un escenari que és el Camp Nou. Per favor. Hòstia, seria brutal, eh? A veure si l'equip de màrqueting es posa les piles. Mireu aquí, amb les copes de vi, que te les han col·locat i tot. No hi ha ningú, però hi ha 2 copes de vi. Bueno, no, n'hi ha més. Aquests d'aquí no, aquests d'aquí són sants, però les veiem com van repartides per tot arreu. Sí que les zones de darrere són bastant copiades per tot arreu, però bueno, és normal. Tampoc demanarem més. I ja sí que anem tirant cap a la cantonada fins que arribarem a aquelles portes d'allà que ja ens diran que res de res. I des d'aquí podem veure, venim d'aquella zona del gol nord. A veure, ens angularem al màxim possible per donar una última imatge. I veieu aquí ja també, aquí és diferent, les portes ja són de vidre. Sí que per la part de fora igual sí que es pot accedir un pèl més cap allà. Veiem les portes de vidre però ja estan tancades i probablement és això, hi haurà alguns accessos, algunes parts de les sales que estaran tancades perquè, bueno, si no és un partit prou gran, no hi ha prou afluència VIP o no es necessita més servei, probablement estiguin tancades, doncs, bueno, per evitar desgast i per evitar netejar també més zona de la que tocaria si les tingués tancades. Ja em dieu què us ha semblat, què us està semblant. La veritat és que per mi tota aquesta part és espectacular. Podeu veure aquests detalls, podeu veure com seran les cadires, bueno, com estan pensades o com en principi estan col·locats els renders. La part superior, aquí tenim on tenien les pantalles, la segona anella VIP. La veritat és que és espectacular, és il·lusionant, ja poden trigar, si volen, 6 mesos més en acabar-lo, m'és igual, un any, tira-li, que la veritat és que és una passada. I fins aquí el vídeo, Camp Nouers, espero que us hagi encantat, igual que m'ha encantat a mi. La veritat és que és espectacular, l'estadi quedarà espectacular. Jo m'he emocionat molt, tal com comentava a la intro, veient aquestes imatges, donant voltes, m'hi he passat hores gaudint d'aquestes vistes. I el comentat a la intro, si aquest vídeo arriba a 15.000 likes, en una setmana de temps, em compro una localitat, i si arriba a 30.000, me'n compro 2, i una la sortejo per cada partit de gener fins a agost de l'entrada de l'any vinent. Així que rebenteu el botó de like, doneu-li el botó de seguir, doneu-li a la campaneta, compartiu el vídeo, feu que això creixi, feu que el contingut en català cada dia es vegi més. Jo, com sempre, molt agraït de tot el vostre suport. I, com sempre, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nouers! Fins la pròxima!